Bé, doncs m'adreço a vosaltres, alumnes de l'Escola Ramon i Cajal de l'Hospitalet de Llobregat, i us vull agrair per dos motius. Primer de tot, felicitar-vos i donar-vos les gràcies també per el treball que vau fet, els PowerPoints, amb els fenòmens meteorològics, la boira, les tempestes, la sequera, les pluges, la calamarsa, les nevades, molt ben fet, de veritat. I després, sens dubte, que us haig d'agrair perquè, com us han comentat les vostres mestres, vaig perdre uns documents i moltes informacions i gràcies a vosaltres he pogut continuar el treball. Per tant, de veritat, us ho agraeixo molt. També us voldria dir d'alguns dels fenòmens que vosaltres haveu comentat, que, per exemple, pel que fa a la boira, efectivament, tal com dieu, als Estats Units, a alguns llocs dels Estats Units, al Mont Washington, fa molt vent, també fa molta boira, però a Catalunya, sabeu una cosa, a la ciutat de Lleida, l'any 1989 van estar a l'hivern 29 dies seguits sense sortir de la boira, sempre dins de la boira, 29 dies seguits, no veien res. És un rècord a Catalunya. Una altra anècdota, va. Per exemple, de les pedregades. Aquí tan sols us haig de rectificar una coseta. Molt poques, perquè ho haveu fet fantàsticament bé. Però us haig de rectificar una coseta. Los Angeles no és on més pedrega, però sí que és als Estats Units. Concretament, hi ha una ciutat entre el centre dels Estats Units que es diu Aurora, que és on més pedrega del món. Però les pedres més grosses, la pedregada més grossa, va caure a Bangladesh fa molts anys i cada pedra pesava 1 quilo. 1 quilo cada pedra. Imagineu-vos blocs de gel així de grans, per matar persones i animals, Després, també parleu de Cherrapunji, que és un dels llocs on plou més de tot el planeta, al nord de la Índia. Això sí, a l'hivern no plou res, però a partir de l'abril-maig, com també ho dieu, comença a ploure i pot passar-se dies i dies i setmanes sense parar de ploure, sempre plovent. Va, una altra cosa que us volia comentar, fred. Mireu, el lloc més fred del planeta, tal com dieu, és el Pol Sud, a l'Antàrtida, però el segon no és el Pol Nord, és a Sibèria, a Rússia. Hi ha un poble que es diu Oymyakon, que quan les temperatures baixen per sota dels 50 graus sota zero, 50 sota zero, i cada hivern arriben a 50 sota zero, els nens no poden sortir de casa i no van a l'escola. I la llet la venen en blocs de gel, perquè es congela. I, en fi, si van a pescar, quan treuen el peix ja surt congelat. Imagineu-vos quin fred fa. Què més us volia dir? Va, un parell de cosetes més, per exemple. Sí, a Iquique, això està a Xile, hi ha un desert que és dels llocs on plou menys de tot el planeta. Hi ha un poblet que es diu Arica, que va estar 14 anys seguits sense ploure. No va caure ni una gota de pluja en 14 anys. El primer dia que va ploure van fer una estàtua, un monument, al primer ruixat caigut. I quan parleu de la neu, sabeu un dels llocs on neva més de tot el planeta? És al nord del Japó. Hi ha unes muntanyes on neva molt i cap al mes d'abril, quan ja no neva més, s'acumulen parets de 25 metres d'alçada de neu, 25 metres de neu. Els autocars van pel mig de la carretera quan ja les han netejat i la gent baixa dels autocars i mira aquelles parets enormes de neu. En fi, podria dir moltes més cosetes, però, en fi, tan sols això. Agrair-vos perquè m'haveu ajudat a acabar el treball i altre cop encoratjar-vos a que continueu mirant el cel, mirant els núvols, si podeu fer fotos, mireu les formes que tenen, perquè tenen formes molt curioses, gaudiu de la natura i compte amb les tempestes, que els llamps són una mica perillosos. Moltes gràcies a tots els alumnes de l'Escola Ramon i Cajal de l'Hospitalet de Llobregat. Adéu-siau.